Hola, soc l'Aleix Canals, soc el CEO i cofundador de l'empresa Antidote. Antidote és una empresa que realitza estudis de mercat i playtesting en la indústria dels videojocs. El que fem és ajudar a les empreses que estan desenvolupant un joc a entendre el mercat abans d'arribar-hi. D'aquesta manera els ho poden optimitzar des de les campanyes de llançament a optimitzar tota l'experiència del propi joc. L'empresa neix el 2015 sota el nom de Sensing Emotions and Knowledge Group. En la seva primera fase ens vam focalitzar a entendre les emocions de les persones utilitzant informació biomètrica i informació contextual. Això volia dir freqüència cardíaca, activitat cerebral, la geoposició, etc. Vam haver de fer un pivot perquè era complicat de comercialitzar. Vam focalitzar en la indústria dels videojocs i el 2019 vam llançar Antidote tal com és ara. En aquell moment vam anar a parlar amb l'ISEC i va ser quan se'ns va atorgar aquest préstec participatiu que ens va servir principalment per construir la primera plataforma per accedir als primers clients i també ens va servir per des del primer dia ja poder internacionalitzar la nostra empresa. El préstec participatiu de l'ISEC són uns diners que ens varen deixar i aleshores anàvem retornant a poc. Aquesta és la part participativa. Segons com vagi l'empresa es retorna i si l'empresa no anés bé o acaba tancant, no hi ha una implicació personal dels emprenedors. Respecte a finançaments bancaris, és una de les diferències importants i després també que no entren a formar part de l'accionariat de l'empresa i ara al sortir, al finalitzar el préstec, és una empresa que factura a nivell internacional. Ja la plataforma està consolidada, tenim una reputació a nivell mundial, hem treballat amb els desenvolupadors més grans del món i clar, la situació és molt diferent.